La Comisión de Investigación de la Caja de Ahorros del Mediterráneo, que sabéis que se aprobó por unanimidad en las Cortes y que fue una propuesta de Esquerra Unida. Presidents de la Generalitat que han estat dirigint este procés, menys l'últim, entenem que a Fabra això ja el pilla un poc en el peu canviant. Eduardo Zaplana, fonamentalment a través de tot el que és el projecte Terra Mítica. Que José Luis Olivas, que a més de ser president de la Generalitat Valenciana, va ser el conseller d'Economia. I, evidentment, Francisco Camps, tenen molt que dir sobre la seva responsabilitat respecte de les decisions polítiques i no polítiques al voltant de les caixes d'estalvi. Un ejemplo paradigmático de cómo en el Estado español las cajas de ahorro se convirtieron en instrumentos dedicados no al bienestar o no a las necesidades de la ciudadanía, sino para alimentar financieramente la especulación urbanística y los despropósitos megalómanos de algunas administraciones públicas. Per què s'han assumit tants riscos, que en definitiva es troba darrere de la fallida de la Caixa, tant a través del que hi ha com també a través d'inversions directes. No? I es tractarà d'estudiar algunes inversions o crèdits que resulten especialment significatius. El tema de Cabo Cortés, Nuevo Cartago, Puerto Mazarrón, Punta Escalnegre, Polaris World... I sobretot volem que se'ns aclarisquen particularment per què s'actua a través de societats propietat de la CAM, en aquest cas sobretot CAM Capital, que té una participació específica rellevant en una part important del procés, que té la seva seu està en un paraís fiscal. I és l'entitat a través de la qual s'emeten les quotes participatives que pretenien resoldre el problema de la CAM, com sabeu, allà fa un poc més, no arriba a un any. Algú haurà tingut la iniciativa de fer la història de les quotes participatives, que suposa, jo no sé si legalment, però en la pràctica suposa una estafa monumental. Especialment quan uno veu qui són els que han comprat aquestes quotes participatives. I quan uno està en una assemblea d'afectats i sent quines són les persones que han estat allí, perquè tots els contant la mateixa pel·lícula, que és el director de la Caixa que li ha dit al jubilat: no, vostè no patisca, que sí, això ho compraria jo. Vale, això. I això, l'Institut Valencià de Finances, que és que fa com el mono este que està per les orelles i la boca, no? No diu res, no? Qüestions que ja sabem que estan claríssimament fora de l'actuació ètica, inclús d'una legalitat més que dubtosa, com és la concessió de crèdits i avals als dirigents de la CAM. En total, sabeu que durant el 2010 són més de 114 milions d'euros. Presidents de la Generalitat que han estat dirigint este procés, Eduardo Zaplana, fonamentalment a través de tot el que és el projecte Terra Mítica. Que José Luis Olivas, que a més de ser president de la Generalitat Valenciana, va ser el conseller d'Economia. I, evidentment, Francisco Camps, tenen molt que dir sobre la seva responsabilitat respecte de les decisions polítiques i no polítiques al voltant de les caixes d'estalvi. Evidentment, també volen que compareguin els consellers d'Economia, ja citada José Luis Oliva, però també Vicente Rambla, Gerardo Camps i José Manuel Vela. José Manuel Vela també en el seu càrrec de gestor dels pressupostos. I també els directors
de l'Institut Valencià de Finances des de José Manuel Uncio, que és un personatge que té molt que dir en tota esta qüestió. Uncio, Pérez Boada i el germà de l'actual conseller, Jorge Vela, que és l'actual director general de l'Institut Valencià de Finances. Los problemas financieros de la CAM tienen además orígenes de naturaleza política, o mejor dicho, partidista, ya que ha servido para financiar proyectos de dudosa viabilidad económica, como por ejemplo el que todos tenemos en la cabeza, Terra Mítica. Otros problemas también financieros derivan de una mala gestión comercial implicada en el sector inmobiliario, porque la CAM ha estado implicada en 66 sociedades y en 104 proyectos vinculados a la promoción de inmobiliarias. En marzo del 2011, por ponernos en situación a nivel de datos, el agujero en las cuentas de la Caja de Ahorros del Mediterráneo se fijaba en 4.587 millones de euros. Y además, algo que todos ya conocemos por los medios de comunicación, la cúpula directiva de la CAM se ha dedicado a prestar dinero en condiciones privilegiadas a consellers, algo prohibido por la ley de cajas valencianas, y se han asegurado prejubilaciones e indemnizaciones millonarias, por lo que en definitiva existen claros indicios de corrupción que deben de ser clarificados.